fer una repassada al règim jurídic actual que afecta a les entitats esportives catalanes i en especial, lògicament, als clubs, que és a qui va dirigida aquesta intervenció. Per tant, tot l'interès de la xerrada anirà cap als clubs i en qualsevol cas, quan acabi aquesta presentació o si vosaltres mateixos em voleu interrompre en qualsevol moment per fer algun aclariment, endavant, com som poquets, tampoc crec que passi res si algú té un dubte sobre la marxa i el podem anar resolent. Doncs vaig a compartir la presentació. Perfecte. Un momentet. Toni, poso gravar la sessió, així en acabat. Perfecte. Valorarem de posar-la a la pàgina web per si algú té alguna dubte o pot consultar-lo. Perfecte, cap problema. D'acord. En principi, si no m'equivoco, ja hauríeu d'estar veient la primera diapositiva de la presentació, la portada. És així, Alfred? Sí? Sí, es veu. Perfecte. Per evitar qualsevol problema que de vegades passa de que un va explicant i resulta que ningú està veient la diapositiva. Doncs bé, com deia, la presentació és en relació al règim jurídic dels clubs esportius i tractaré de fer una repassada, com deia, general d'aquest marc jurídic. El primer que jo crec que s'ha de fer quan es tracten els clubs esportius és tractar de donar una definició del que és un club esportiu, una definició el més acurada possible. I començant aquesta definició, el que primer hem de dir és que un club esportiu, com també ho pot ser, o ho és, de fet, una federació esportiva, és una associació privada, amb personalitat jurídica pròpia i capacitat d'obrar, que, per tant, pot ser subjecte de drets i obligacions. I és molt important el fet que sigui privada per intentar aclarir qualsevol dubte en relació amb la seva naturalesa. Una altra cosa és que determinades decisions que adoptin els clubs esportius, sobretot estic parlant en l'àmbit disciplinari i electoral, puguin acabar, al final de tot, davant d'un òrgan administratiu. Però això, ni molt menys, modifica la naturalesa d'un club esportiu, que és una entitat privada de naturalesa associativa. En segon lloc, sense afany de lucre. Sense ànim de lucre, crec que ningú té dubte d'això, però és important tenir-ho present. Sense afany de lucre no vol dir ni molt menys que l'entitat no pugui tenir beneficis. Evidentment, l'entitat pot tenir beneficis. Aquí la particularitat és en el repartiment d'aquests beneficis. És a dir, aquests beneficis no es podran repartir entre els seus socis, cosa que sí passa en el cas de les entitats privades amb ànim de lucre, com poden ser les societats mercantils, les societats de capital, que lògicament tenen beneficis i aquests poden, en alguns casos, ser repartits entre els seus socis. Aquí està clar que no. Està clar que un club esportiu no té ànim de lucre. Per tant, és també un tret característic. Una particularitat dels clubs esportius, a diferència d'altres regions de comunitats autònomes, inclús en comparació amb la normativa estatal de la Ley del Deporte, cosa que també us haig de dir que la Ley del Deporte en l'actualitat només s'aplica a les comunitats autònomes, a les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla, perquè la totalitat de comunitats autònomes ja han desenvolupat la seva normativa esportiva, la seva legislació esportiva, però és molt important perquè és un tret característic que ens diferencia d'altres comunitats autònomes que sí que permeten, en alguns casos, la incorporació de persones jurídiques en un club esportiu. Aquí a Catalunya, la veritat és que no, la normativa és molt clara i els clubs esportius estan formats única i exclusivament per persones físiques. I finalment, l'objectiu principal. L'objectiu principal d'aquesta associació, d'aquesta entitat de naturalesa privada, que és el que
el diferencia de qualsevol altra associació de règim general és precisament el seu objectiu, el seu objecte associatiu o social, que és el foment, el desenvolupament i la pràctica continuada de l'activitat física i esportiva. La constitució d'un club esportiu, evidentment, estic convençut que molts de vosaltres ja heu fet aquest tràmit, però hi ha molts que no, o hi ha molts que estan a expenses, per exemple, del que és la inscripció en el registre d'entitats esportives de la Generalitat de Catalunya, i també considero que és important resumir, com a mínim, els passos més elementals de la constitució d'un club esportiu. En primer lloc, el document de l'acta fundacional, que pot ser atorgada en document públic o privat, cosa que també ens diferencia amb altres comunitats autònomes en què s'exigeix un document notarial. Aquí no és necessari aquest document notarial, un document privat és suficient. S'ha de subscriure per un mínim de 3 persones físiques, respectant el principi general del dret associatiu del Teo Fund Collegia, que són un mínim de 3 persones per constituir una entitat de naturalesa associativa. Per tant, es respecta aquest mínim de 3 persones físiques. En aquest acte fundacional s'haurà d'incloure les següents dades, òbviament el nom i cognoms dels promotors del club i els seus domicilis, la voluntat dels promotors de constituir aquest club, la finalitat d'aquest club, els pactes que s'hagin establert, si és que hi ha pactes particulars, i la denominació de l'entitat, els estatuts, lloc i data de l'atorgament de l'acte i la signatura dels promotors, i finalment la designació dels integrants dels òrgans provisionals de l'administració. Tots aquests documents, pel que fa referència a l'acte fundacional i als estatuts, es poden trobar a internet, a la pàgina web de la Generalitat de Catalunya. Es poden descarregar, són documents model, molt senzills de completar i que en un moment podem deixar presentats perquè, de fet, el tràmit, com explicaré una miqueta més endavant, es fa totalment online. És a dir, que, de fet, en l'actual situació de la Covid-19 no es fan aquests tràmits de forma presencials, únicament de forma online, cosa que això de vegades suposa algun problema, perquè de vegades el sistema no està lo suficientment preparat per precisament dur a terme aquests tipus de tràmits, però que sapiguem tots que ara mateix és l'única forma de constituir un club esportiu. Els estatuts del club esportiu, i de forma molt ràpida, i aquí no em vull extendre en excés, quines són les dades mínimes que han de preveure aquests estatuts, la denominació de l'entitat, el domicili, en alguns casos la durada, si no es diu res és per caràcter indefinit. Ara bé, si no ho és, s'ha d'especificar. També s'ha d'especificar en el cas que la pràctica de l'activitat esportiva no es dugui a terme o no s'iniciï des del moment de la constitució de l'entitat, sinó que es faci més endavant. En aquests casos també els estatuts ho hauran de preveure. Les finalitats i activitats que es duran a terme, indicant també l'àmbit territorial, tipus de socis, si és que hi haurà una diferenciació entre els diferents socis que puguin tenir l'entitat. Això dependrà de cadascuna de les entitats, és a dir, de la voluntat dels socis fundadors, els requisits que s'han de complir per adquirir la condició en cada cas, les causes de pèrdua d'aquesta condició i els procediments d'admissió i de baixa, incloent-hi, si s'ha previst, la baixa disciplinària. A diferència d'altres règims jurídics d'altres països on precisament potser el marge discrecional és molt més gran el que s'ha atorgat a les entitats privades, com pot ser el règim jurídic suís. Aquí, a Espanya, i de conformitat amb la llei orgànica del dret d'associació, la veritat és que no es pot expulsar o donar de baixa a un soci sense cap motiu justificat.
sense justificar, és a dir, s'ha de justificar el motiu, hi ha d'haver un motiu, a més, ha d'estar tipificat, ja sigui o en el propi cos normatiu del text estatutari o bé en un reglament disciplinari. Per tant, és molt important que, sobretot pel que fa als requisits d'admissió i a les causes de baixa, que estiguin explícitament o expressament determinades, ja dic, o bé en els estatuts d'una manera genèrica o bé d'una manera molt més desenvolupada en un reglament, ja pot ser un reglament de règim intern o fins i tot en el reglament disciplinari, si és que el club esportiu disposa d'un reglament disciplinari, que en qualsevol cas, si no el teniu, jo us aconsello, si són clubs amb una massa social suficientment nombrosa, a comptar amb aquest reglament disciplinari. Òbviament, els drets i deures dels socis, precisament el que parlava, i el règim disciplinari en els estatuts, òbviament es pot desenvolupar molt millor en un reglament. En les entitats en què col·laboren persones en règim de voluntariat, els mecanismes de participació d'aquestes, només en aquests casos, en els casos en què hi hagi un règim de voluntariat d'algunes de les persones, les regles sobre la convocatòria i la constitució de l'Assemblea General Ordinària i Extraordinària, a diferència del que passa, del que succeeix amb les federacions esportives, en què els terminis per convocar una Assemblea General, per convocar una junta directiva, per constituir ambdós òrgans, està molt especificat ja a la legislació. En el cas dels clubs esportius no és així, i dona molt més marge a que sigui l'entitat la que s'autoreguli. Per tant, serà molt important, en aquests casos, anar directament al que s'estipula en els estatuts. Les regles sobre l'organització i el funcionament de l'òrgan de govern, com pot ser la deliberació i l'adopció d'acords dels diferents òrgans col·legials i el procediment d'aprovació de les actes. En relació amb el tema de l'aprovació de les actes, sí que és veritat que no entraré, si algú, és a dir, hi ha algunes coses que entraré més o menys, però si algú, per exemple, volgués entrar, que m'ho digui. En relació amb el procediment d'aprovació de les actes, hi ha molts mecanismes per aprovar les actes. Les actes de l'Assemblea General, molts clubs les solen aprovar, a la següent Assemblea General que se celebra, s'aprova la de l'Assemblea anterior. Cosa que és un criteri que jo no acostumo a recomanar per una raó molt simple, i és que en moltes ocasions el que succeeix és que qui acaba aprovant l'acte d'una assemblea que s'ha celebrat l'any anterior no hi era en aquella assemblea i, de fet, no va estar ni present en aquella assemblea i, per tant, no pot conèixer si el que diu l'acte efectivament reflecteix o no la veracitat del que allà es va discutir. Per tant, aquest mecanisme, que a més és el que s'acostuma a fer d'una forma més habitual, potser no és el que més garanties ofereix. Potser s'hauria d'anar a altres mecanismes, com pot ser el d'aprovar l'acte en la mateixa assemblea, al final de tot. Això, òbviament, requereix un esforç addicional per part del secretari o d'alguna persona que vagi, en aquest cas, transcrivint tot el que succeeix a l'assemblea durant el transcurs de la mateixa, o bé designar uns interventors i que s'aprovi en el futur, en els següents dies o mesos, després de la celebració de l'assemblea. El procediment de modificació dels estatuts també és un contingut obligatori mínim que s'ha de preveure en aquest text estatutari, règim econòmic, la previsió de la destinació dels béns sobrants en cas de dissolució i liquidació del club esportiu, les modalitats esportives que seran objecte de foment, desenvolupament i pràctica, i en relació amb això és molt important establir totes aquelles que durà a terme aquell club. I això no és una qüestió purament teòrica o dogmàtica, sinó que té importants conseqüències pràctiques, com és després la possibilitat que aquest club esportiu es pugui afiliar a una o diverses federacions esportives catalanes, depenent de les modalitats esportives que recullen els seus estatuts. Important novetat introduïda pel decret llei 4/2021 de 19 de gener de 2021, que imagino que molts de vosaltres
ja coneixeu. Òbviament, ha tingut molt pes en les passades eleccions del Futbol Club Barcelona, però bé, és una modificació que afecta a tots els clubs esportius i que és la que té relació amb el vot per mitjans electrònics, que en una situació com l'actual, en la que és molt difícil celebrar reunions de forma presencial, com ara nosaltres mateixos, segurament en una altra circumstància hauríem celebrat aquesta sessió informativa de manera presencial. Jo, la veritat, que ho hagués preferit, però és la situació que tenim i ens hem d'adaptar. Doncs aquesta és una important novetat que cal que tingueu present. I aquí us poso la comparativa de l'article que s'ha modificat del Decret d'Entitats Esportives de Catalunya. Aquesta és la versió original del decret publicat en el DOC l'any 2010 i deia així: els estatuts poden preveure el vot per correu llevat de l'elecció de la Junta Directiva i el seu president, que haurà de ser presencial. Aquest precepte ha sigut modificat i ara aquí teniu l'actual redacció d'aquest article. Des del 21 de gener de 2021 s'assenyala que els estatuts poden preveure el vot per correu i el vot per mitjans electrònics. Per tant, és molt important que, és una recomanació que jo us faig en el sentit de modificar aquests estatuts de les vostres entitats esportives per tal d'afavorir aquest vot per correu i aquest vot per mitjans electrònics pel bé d'una major participació en les decisions de la vostra entitat. Ara ho podeu fer, abans no, ni només era el vot per correu i com diu aquí, processos electorals, per exemple, no era possible, i ara sí, ara el vot per correu i també per mitjans electrònics. Aquí la principal dificultat serà trobar un sistema de vot per mitjans electrònics que reuneixi les garanties suficients perquè tinguin aquesta o la mateixa validesa que podia tenir el vot presencial de forma secreta, etc. Estic convençut que la tecnologia avança i segurament que s'arribarà a una solució. Jo només us volia fer referència a aquesta modificació, que trobo que és prou important perquè la pugueu tenir en compte. Ara anem al règim orgànic d'un club esportiu, és a dir, quins són els òrgans. Aquí sol haver bastanta confusió entre òrgan de govern i òrgan de representació. Al final, l'òrgan de govern és, òbviament, l'Assemblea General. De vegades es confonen. I l'òrgan de representació pot ser, en alguns casos, la Junta Directiva o bé un president o presidenta. I dic que pot ser en alguns casos una cosa o l'altra en funció dels diferents o les dues classes de clubs que hi ha, que les explicaré quan arribi el moment, en un parell de diapositives més endavant. Anem primer a l'òrgan de govern, que és l'Assemblea General, és l'òrgan sobirà d'una associació, d'una federació i també d'un club esportiu que té la mateixa naturalesa associativa. L'òrgan de govern, l'Assemblea General, està integrada per tots els socis de ple dret del club esportiu. En cas de clubs esportius de més de 3.000 socis, és possible que ningú de vosaltres us trobeu en aquesta situació, però si fos el cas, que us sapigueu que si són més de 3.000 socis, els seus estatuts poden preveure aquest sistema d'assemblees generals per mitjà de compromissaris, tot i que aquesta fórmula, com bé especificat aquí, es prohibeix expressament en processos electorals i també en el vot de censura. És molt important ressaltar que els estatuts ofereixen aquesta possibilitat, però ni molt menys vol dir que si el club té més de 3.000 socis hagi d'adoptar la seva assemblea d'aquesta forma. És a dir, la normativa el que ens està donant és una possible solució que en qualsevol cas la decisió recaurà sobre la pròpia entitat. L'Assemblea General
una de les seves funcions més importants, no les anomenaré totes, després si hi ha algun dubte sobre alguna cosa, òbviament doncs, estaré encantat de tractar, de resoldre els vostres dubtes, però una de les principals funcions que té l'Assemblea, òbviament, és la d'escollir la junta directiva, o bé el president o presidenta en els casos en què la junta directiva no sigui obligatòria, i tots els seus càrrecs, aquí s'especifica, s'han de proveir per mitjà de sufragi lliure, presencial, directe, igual i secret entre tots els seus membres. L'Assemblea es pot convocar amb caràcter ordinari o extraordinari, segons les següents normes. Estic convençut que molts de vosaltres ja la coneixeu, és senzillament un repàs d'aquest òrgan, sobretot el funcionament de l'òrgan. L'Assemblea General Ordinària s'ha de convocar com a mínim un cop l'any, dins els 6 primers mesos de l'exercici econòmic, per aprovar la gestió de l'òrgan de govern, liquidació de l'exercici vençut i pressupost per a l'exercici econòmic següent. En caràcter extraordinari, quan així ho decideixi la junta directiva i també si ho considera convenient un 10% dels socis. En aquest darrer supòsit s'estableix un termini en què l'Assemblea General s'ha de convocar, que és un màxim de 30 dies a comptar des de la sol·licitud d'aquests socis que han de representar, com deia, el 10%. Classes de clubs esportius abans d'entrar a la junta directiva, per això la diferència entre junta directiva o bé president o presidenta, hi ha dues classes de clubs esportius. Està el club esportiu de règim general, que és aquell club esportiu que té més de 100 socis, i després tenim un club esportiu de règim simplificat, que és el que té 100 o menys socis. Aquests clubs es poden organitzar mitjançant una estructura simplificada, ja que, com ja he avançat, no requereix una junta directiva i si així ho ha decidit el club, és el president o la presidenta, que òbviament també ha de ser escollit per l'assemblea, escollit o escollida per l'Assemblea General, és qui assumeix l'administració i representació d'aquest club esportiu. A més, en aquests casos és molt important no perdre de perspectiva que l'Assemblea també ha de designar una altra persona, diferent a la del president, que és la figura del secretari o secretària com a responsable de custòdia, manteniment de llibres d'actes, socis i comptabilitat, i també, molt important, a l'hora de certificar els acords del club esportiu. És a dir, qui té el poder certificant dels clubs esportius, de fet, és una condició, diríem, és una condició, de fet, que és aplicable no només per a entitats esportives, sinó per qualsevol altra associació, ja sigui de règim general, qui té el poder certificant dels acords de les entitats, d'aquest tipus d'entitats de naturalesa associativa, és el secretari, és qui signa els certificats i després el president és qui atorga el seu vistiplau, però és el secretari qui té el poder certificant. Per tant, que coneguem aquests dos tipus, aquestes dues classes de club esportiu. Subratllo el poden, de la mateixa manera que ho feia amb el tema de l'assemblea de compromissaris, és una opció, és a dir, no, ni molt menys vol dir que un club de règim simplificat no pugui tenir una junta directiva. Evidentment que un club de règim simplificat amb 100 o menys socis, estic convençut que alguns dels vostres clubs tindran 100 o menys socis, són considerats de règim simplificat i tenen una junta directiva. Per tant, insisteixo, és una possibilitat que tenen els clubs de règim simplificat que no tenen els clubs esportius de règim general. Per tant, fent aquesta diferència entre clubs de règim general i clubs de règim simplificat, direm que els òrgans de govern i representació dels clubs de règim general són l'Assemblea General i la Junta Directiva. Obligatòriament han de ser aquests dos òrgans, no hi ha més. I, en canvi, en els clubs de règim simplificats tindrem l'Assemblea General, òbviament, però després depèn del club. Pot ser president, presidenta i un o una secretari o secretària, o bé una junta directiva. En qualsevol cas,
serà potestatiu i serà el club qui així ho decideixi. Molt bé. En relació amb l'òrgan de representació dels clubs esportius, la durada del mandat. La durada del mandat és un mínim de 4 i un màxim de 8 anys. I els estatuts, a més, com aquí s'assenyala, han d'establir si els càrrecs són reelegibles o no, i si ho són, si la reelegibilitat es troba subjecta o no a limitació temporal. També han de regular la renovació dels càrrecs de la Junta, indicant si són totals o parcials i el seu abast. En algunes ocasions passa que només es renoven una part dels càrrecs de la Junta directiva. De vegades es renoven tots els càrrecs menys els del president. Hi ha moltes associacions que han assumit aquest rol. És estrany, però és així i ho tenen regulat els estatuts. No és el més freqüent, però és una possibilitat. Per tant, si això succeeix, òbviament s'ha de detallar en els estatuts. I aquí també vull fer una especial alerta perquè també hi ha hagut una modificació. Va haver-hi ja fa un temps una modificació d'aquest article del Decret d'Entitats Esportives de Catalunya, l'11.6, en el qual es deia, en el 2010, es deia que la durada del mandat dels membres de la Junta no pot ser inferior a 6 anys ni superior a 8. I això va canviar. És a dir, això en el 2012, l'1 de juny del 2012, va canviar. Hi va haver una norma que va modificar aquest article situant la durada mínima en 4. És a dir, que si els estatuts de la vostra entitat, pels motius que sigui, no s'han actualitzat i creieu o penseu que pot ser molt més viable una menor durada als mandats de les vostres juntes directives, que sapigueu que la norma us empara per poder baixar d'aquests 6 anys fins als 4, cosa que la versió original del text no ho permetia. Però des del 2012, evidentment que sí. Per tant, que també ho tinguem clar. La junta directiva dels clubs esportius s'ha de composar com a mínim de 3 persones, que són les següents: president, presidenta, un secretari o secretària i també un tresorer o tresorera. I a més, d'aquests 3, poden haver un o diversos vicepresidents o vicepresidentes i les vocals que calguin. Cadascú exercint les funcions que li pertoquen al seu càrrec. I per constituir aquesta junta directiva, és a dir, per poder celebrar una reunió de junta directiva en la qual els acords que s'adoptin siguin vàlids, és necessari, es requereix que hi assisteixin com a mínim la meitat dels membres que composen aquesta junta directiva. Ara vaig a abordar la qüestió del règim documental i comptable, que també pot suscitar alguns dubtes. Integren el règim documental i comptable dels clubs els següents documents o llibres, el llibre d'actes, on han de constar totes les actes de les sessions de la Junta Directiva i l'Assemblea General que s'hagin celebrat, el llibre de registre de socis i sòcies i després llibres comptables. I aquí poso un asterisc perquè no sempre s'han de portar aquests llibres comptables. En algunes ocasions, o de fet, algunes entitats no tenen per què dur aquests llibres comptables. En qualsevol cas, sí que s'ha de portar un llibre de comptes molt senzill, però no els llibres comptables com a tals. Quins són els casos en què no és obligatori portar aquests llibres comptables? Doncs en aquells casos en què el club no tingui l'obligació de presentar la declaració d'impost de societats. I qui no està obligat a presentar la declaració d'impost de societats? Doncs qui compleixin aquests 3 requisits, són requisits acumulatius i aquí us els identifico per una major facilitat per tots vosaltres. Són ingressos inferiors a 75.000 euros, que els ingressos no exempts no superin els 2.000 i, finalment, que tots els ingressos no exempts tinguin retenció. Per tant, qui compleix aquests 3 requisits no està obligat a presentar la declaració d'IS i, per tant, diguem que la comptabilitat o els llibres comptables no és un requisit essencial. Ara anem a la part
administrativa, que també és molt important, crec que potser fins i tot de més interès per tots vosaltres, després d'haver fet aquest petit resum del règim jurídic de les entitats, que és la inscripció com a tal del club al registre d'entitats esportives. I la primera pregunta que sorgeix és si aquesta inscripció té efectes constitutius, és a dir, si el club com a tal només existeix des del moment en què s'inscriuen al registre d'entitats esportives. I la resposta ha de ser no. És a dir, l'entitat com a tal existeix. És a dir, una altra cosa és que no es pugui acollir a una sèrie de beneficis que atorga la possibilitat, que s'atorga alhora o amb la inscripció en el registre. Però com a tal, no té efectes constitutius. Per què? Perquè estem parlant d'una associació i una associació no es requereix cap inscripció en cap registre. Una altra cosa és que a efectes de publicitat haguem d'inscriure aquesta associació de règim general, per exemple, de règim general en el registre d'associacions aquí a Catalunya, una associació de règim general en l'àmbit espanyol, al Registro Nacional de Asociaciones, és per donar un caràcter de publicitat. Però, a diferència del que succeeix amb les societats de capital, que sí s'exigeix la inscripció al registre mercantil perquè adquireixin personalitat jurídica, les associacions no, i els clubs esportius tampoc. D'acord? Però, evidentment, ara hem d'explicar quins són els beneficis, que són molts, de la inscripció d'aquesta entitat en el registre d'entitats esportives. Com deia, efectes de publicitat, perquè si no està inscrit enlloc, com a tal, ningú pot saber si aquella entitat existeix o no, perquè l'acte fundacional únicament la tindran els socis fundadors, però serà impossible accedir o poder veure si aquella entitat existeix o no. Per tant, efectes de publicitat, s'han d'inscriure aquest club en el registre d'entitats esportives de la Generalitat de Catalunya. A més, et permet utilitzar a la denominació el tipus d'entitat, cosa que, si no estàs inscrit al registre d'entitat esportiva, a la teva denominació no pots utilitzar, per exemple, el terme club. Per tant, la inscripció en el registre s'atorga aquesta possibilitat que, òbviament, et diferencia de moltes altres entitats. L'obtenció del NIF definitiu és que és evident. Això succeeix de la mateixa manera amb les associacions de règim general. Fins que no està inscrita en un registre, Hisenda no t'atorga aquest NIF definitiu per començar a operar en el tràfic mercantil, a tenir operacions o activitats econòmiques. Per tant, és un requisit a l'estar inscrit en aquest registre per obtenir el NIF definitiu. Optar als ajuts o el suport que la Generalitat o altres administracions públiques, com poden ser els ajuntaments o diputacions, poden concedir a determinades entitats esportives. Serà necessari tenir aquesta consideració d'entitat esportiva. Molt important, poder afiliar-te a una federació esportiva. A més d'estar recollit a la legislació aplicable, la legislació pública aplicable, també ho està en els estatuts de la Federació Aèria Catalana, com ha de ser. És un dels requisits, estar degudament inscrit al registre d'entitats esportives per poder afiliar-te. Arribar a ser membre de l'Assemblea General d'una federació esportiva també, és a dir, al final, per ser membre has d'estar afiliat, però és que, a més, s'estableix com un requisit específic a l'article 51.2 B i C dels Estatuts de la Federació Aèria Catalana a l'estar inscrit, degudament inscrit en el registre d'entitats esportives. Per tant, si no estàs inscrit, evidentment no podràs arribar a ser membre d'aquesta Assemblea General. I després també participar en competicions esportives oficials, és a dir, en aquelles organitzades per federacions esportives, en el cas de Catalunya, per federacions esportives catalanes. Sobre el tràmit d'inscripció al registre, quan volem constituir o quan tenim intenció de constituir una entitat esportiva com un club, com deia, s'ha de fer
ara sí o sí a través del web, web.gencat.cat. De fet, a les diapositives on apareix aquest enllaç, com aquest PowerPoint, jo no tinc cap problema en enviar-ho a la federació, perquè la federació després ho envia a tots vosaltres. Podreu clicar directament a l'enllaç i us portarà en el tràmit particular que s'identifica en cadascuna de les diapositives, per facilitar molt més les coses. En qualsevol cas, pel tràmit d'inscripció al registre s'han d'acompanyar els següents documents: l'acta de constitució, els estatuts, els quals, òbviament, i molt important, han de ser aprovats prèviament pels socis o sòcies constituïts en Assemblea General, els que siguin. Si al principi només són 3 socis, doncs seran els 3 els que aprovaran els seus estatuts. La relació de membres de la Junta Directiva, o si resulta pertinent per tractar-se d'un club de règim simplificat, de l'elecció del president o de la presidenta i designació del o de la secretari o secretària, i un full d'autorització per a la consulta de les dades d'identificació dels socis o sòcies, fundadors, fundadores. És a dir, al final, és un principi del dret administratiu que, òbviament, no tenim l'obligació de facilitar a l'administració la documentació que ja està en el seu poder. Per exemple, els DNIs. És a dir, si els DNIs ja estan a disposició de l'administració, nosaltres no tenim per què tornar-los a enviar. És suficient autoritzant, en aquest cas, el registre perquè pugui consultar les dades d'identificació de les persones que en aquest document s'especifica. Us haig de dir que aquests 4 documents que apareixen aquí, si aneu a l'enllaç web, els podeu descarregar i són models que es poden editar i en un moment podem tenir el club esportiu constituït i inscrit al registre. Bé, inscrit no, perquè inscrit ja no dependrà de nosaltres, dependrà del registre, del temps que trigui en despatxar l'assumpte, però per almenys ja tindrem presentada tota la documentació perquè després d'uns mesos, de vegades pocs, de vegades molts, acabi inscrivint la vostra entitat esportiva. Altres actes inscriptibles. Jo crec que és necessari també abordar aquesta qüestió i més tenint en compte que segurament vosaltres ja teniu un club esportiu constituït i teniu interès en saber quins són aquells actes que s'han d'inscriure en el registre d'entitats esportives. Molt bé. El primer de tots, el primer que jo per rellevància considero el més important, és la modificació de la composició de la Junta Directiva. I la norma ens atorga un termini d'1 mes des que es produeix aquesta circumstància, és a dir, des que s'ha produït una modificació de la Junta Directiva. Què passa si ens passem d'aquest mes? De fet, no passa res, perquè jo conec molts clubs, federacions que no han donat compliment o no han respectat aquest termini i no passa absolutament res, però, òbviament, s'ha de tenir cura i tractar de fer les coses respectant els terminis el millor que puguem. I que sapigueu que quan es produeix una modificació de la composició de la Junta, és un termini d'1 mes. Quins són els actes inscriptibles en relació amb la modificació de la composició de la Junta? Una Junta Directiva nova, un nou president o secretari, en el cas que sigui un club esportiu de règim simplificat i no hi hagi una Junta Directiva, és exactament el mateix. El cessament dels membres de la Junta Directiva, és a dir, si han dimitit un o diversos membres de la Junta Directiva i no hi ha hagut una provisió transitòria d'aquests càrrecs, s'inscriu el cessament, la baixa i prou. O bé es pot també inscriure el cessament i la provisió dels membres de la nova Junta Directiva, en el cas que s'estigui cobrint una vacant. I també la readscripció de càrrecs a la Junta Directiva, és a dir, si hi ha hagut algun canvi en quant als càrrecs que s'han donat en una Junta
directiva determinada. Quina és la documentació? Aportar el certificat que correspongui en cada cas. Aquí us faig també una mena d'advertència o de crida, i és que no és possible inscriure provisions transitòries, és a dir, es produeix una vacant i per cooptació, és a dir, la junta directiva decideix que aquesta vacant sigui provisionalment o transitoriament ocupada fins que aquesta vacant que s'ha cobert sigui ratificada per l'Assemblea General, doncs no serà possible fer-ho quan, per exemple, tenim un club esportiu de règim simplificat i s'ha optat per la forma del president. Si el president cessa, evidentment, si s'ha produït aquesta baixa, doncs s'haurà de convocar unes noves eleccions. I el mateix succeeix pel cas de juntes directives que quedin per sota del mínim, que són 3. En ambdós casos, tant en un cas com en l'altre, s'haurien de convocar noves eleccions sí o sí. Per tant, hem d'estar sempre per sobre d'aquests mínims. Per sobre del mínim d'un, en el cas que sigui un club de règim simplificat i només hi hagi un president, és molt evident, però que tinguem en compte que si som 3 i hi ha una baixa, també haurien de convocar-se noves eleccions i que no serveix, i podríem tenir problemes en el futur si hi ha alguna impugnació, no serveix que aquesta vacant es cobreixi i s'inscrigui això en el registre, doncs això no seria adient. Aquests tràmits els podeu fer en l'enllaç web que teniu aquí. Insisteixo, quan us enviïn el PowerPoint, fent clic, anireu directes. També teniu la documentació, per això no m'he extès massa en quant a la documentació, perquè els diferents certificats, que és per tots i cadascun d'aquests tràmits d'inscripció, estan també recollits a la pàgina web, doncs els podreu descarregar en aquest enllaç. Quins altres actes inscriptibles? Molt important, també, potser a la mateixa alçada o fins i tot més que la composició o la modificació de la composició de la junta directiva, la modificació d'estatuts, també, al mateix termini, un mes per inscriure aquesta modificació estatutària. Quina és la documentació que s'ha d'aportar? Per una banda, el certificat de l'acord assembleari de modificació total, si és que hi ha hagut una modificació de molts articles dels estatuts o parcial, si només és un article o el redactat d'alguna disposició, de diverses disposicions, doncs seria una modificació parcial. En relació amb els certificats, permeteu-me dir que és molt important tenir en compte que no és necessari presentar l'acte de l'Assemblea General sencera, amb tots els acords. Primer de tot, perquè vosaltres com a associació privada no teniu per què donar-li a l'administració un acte d'una reunió sencera de la vostra assemblea en la que es parli del problema que ha pogut tenir un associat amb un altre o la sanció que se li ha imposat, etc. És a dir, no és necessari que tingui aquesta informació. És més, seria bo tenir cura de limitar l'accés d'aquest tipus d'informació fins i tot a l'administració pública. Al final, el registre l'únic que us demanarà és si s'ha modificat aquests estatuts, que els inscriviu, punt. Per tant, serà el secretari qui haurà d'expedir aquest certificat signat, òbviament, amb el vistiplau del president. I després, una còpia dels nous estatuts, òbviament, que també s'hauran de presentar. I aquí també us deixo l'enllaç web i fent clic anireu a aquest tràmit en particular. Sobre els llibres, el llibre d'actes i llibres de comptabilitat, o en el cas que no estigueu obligats a portar aquests llibres de comptabilitat perquè no heu de presentar la declaració de l'impost de societats, en el seu defecte, el llibre de caixa, han d'estar enquadernats, foliats, i abans d'utilitzar-los el registre d'entitats esportives us els ha de legalitzar mitjançant diligència, com ja sabem tots, amb els forats que tradicionalment han fet aquest tipus d'organismes, tot i que és un sistema que està cada cop més en desús, perquè ara tot es porta de forma informatitzada
I, per tant, el procediment que s'estableix és un altre, completament diferent, que és una presentació a posteriori. Aquí ho veieu, mitjançant diligència dins els 4 mesos següents a la finalització del seu exercici econòmic. Que sapigueu únicament aquest termini de 4 mesos que ens ve imposat. I ja per acabar, i de fet aquesta ja és l'última diapositiva, he promès que seria el més concís i breu possible, també per donar la possibilitat que pregunteu. També m'agradaria parlar-vos d'una figura que potser és desconeguda o més desconeguda, però que realment és una entitat esportiva més. I estem parlant de les seccions esportives d'entitats no esportives. Venen definides en el mateix decret d'entitats esportives la totalitat o gairebé, la majoria de comunitats autònomes, sí que hi ha alguna excepció, contemplen a la seva legislació esportiva aquesta figura, i aquesta és la definició. Diu, les entitats no esportives sense afany de lucre, les entitats lucratives, per tant, podríem arribar a parlar d'una societat limitada o una societat anònima, les empreses de serveis esportius i qualsevol altra entitat pública o privada, de fet, podria ser una universitat pública, que es vulgui federar en les federacions catalanes corresponents i gaudir de tots els altres beneficis establerts en la normativa esportiva, han de constituir la corresponent secció esportiva i adscriure-la al registre d'entitats esportives de la Generalitat de Catalunya. Per tant, una societat limitada o una societat anònima podrà adscriure una secció esportiva constituïda en el seu si en el registre d'entitats esportives i afiliar-la a una federació esportiva catalana? La resposta és sí. Per tant, si algú de vosaltres té una empresa i en algun moment desitja simplificar les coses i mira, potser no em cal constituir un nou club, potser constituint una secció esportiva, creant una secció esportiva, ja seria suficient, l'adscric al registre i després l'afilio a la federació esportiva, doncs no hi hauria cap problema, perquè és una figura contemplada a la legislació esportiva i que té els mateixos beneficis que pot tenir un club esportiu. La pregunta aquí, té personalitat jurídica pròpia, com si té un club? Doncs aquí hem de ser molt precisos i direm que no té personalitat jurídica pròpia, ni capacitat d'operar, ni compta amb un patrimoni propi diferenciat del de l'entitat matriu, és a dir, si és una societat limitada, una societat limitada. Si bé s'hi han de comptar amb un pressupost diferenciat. És per aquest motiu que a la normativa, tant a la normativa pública com fins i tot en els estatuts, moltes vegades es diferencia entre inscripció i adscripció al registre d'entitats esportives. És per aquest motiu, perquè la inscripció és la que efectua el club esportiu, perquè té personalitat jurídica pròpia i és el club el que ell mateix s'inscriu al registre. Mentre que les seccions esportives d'entitats no esportives, com la secció no té personalitat jurídica pròpia i no pot ella mateixa inscriure's, qui ha d'adscriure aquesta secció al registre és la seva entitat matriu. Si és una empresa, serà l'empresa. Per això és molt important diferenciar aquests dos termes. Més que res, perquè sapigueu que és una altra possibilitat que existeix, que moltes vegades es desconeix, que no només estan els clubs esportius, diríem, tradicionals, el de règim general i simplificat, sinó que també tenim aquest altre tipus d'entitat, que és la secció esportiva d'entitat no esportiva. I aquí també us deixo la documentació que cal per adscriure aquesta secció al registre. No us he posat l'enllaç, però en qualsevol cas, si algú estigués interessat, és molt fàcil trobar-ho, però si no, que ens ho digui i, òbviament, li facilitaríem l'enllaç. I l'única documentació que cal, en aquest cas, per adscriure aquesta secció esportiva és l'acord de creació d'una entitat no esportiva, que serà l'acord pres per l'entitat matriu. Imagineu una societat limitada per la junta de socis o la junta d'accionistes, en el cas d'una societat anònima, que és qui acorda crear la secció esportiva, i després també s'ha d'aprovar un reglament de funcionament, que serien uns estatuts. Però la norma, diguem que li atorga un nom diferent, però seria
la normativa de funcionament de la secció. D'acord? I això és tot. Jo no tinc res més a afegir. En qualsevol cas, us deixo la meva adreça de correu electrònic aquí. Tampoc no hi ha cap problema si la comunicació teniu algun dubte de naturalesa legal i la feu a través de l'Alfred o a través de l'equip administratiu de la federació. Òbviament, també se'm traslladen les consultes que hi puguin haver mitjançant el canal federatiu. Però bé, si per alguna qüestió específica volguéssiu contactar amb mi, doncs aquí teniu la meva adreça de correu electrònic. I res més. Si teniu qualsevol dubte, doncs estaré encantadíssim de tractar, d'intentar de respondre als vostres dubtes si conec la resposta. D'acord? Doncs vaig a deixar de compartir la pantalla. Vale, Toni, pues moltes gràcies. Bueno, suposo que tenia algun dubte, no? Sí, soc Enric Centelles de l'Aeroclub Anoia i jo voldria, en primer lloc, agrair-vos la presentació que l'heu fet impecable i aclaritòria, no? Però jo voldria entrar en un tema en concret perquè tenim dubtes. Per exemple, dieu que el llibre de registre de socis, pel que he entès, hauria de ser com el llibre de comptabilitat, o sigui, hauria d'estar imprès tots els socis. La meva pregunta és, nosaltres tenim el que seria un fitxer, diguéssim, com ho diria jo, un fitxer com podria ser la comptabilitat, d'acord? I, evidentment, tenim en un altre lloc les fitxes de sol·licitud de cada un firmades perquè al mateix temps firmen el que seria que podem fer servir les seves dades en el cas que les autoritats ens ho demanin, d'acord? La meva pregunta és, aquestes sol·licituds ja serveixen com a tema imprès o tenim que tindre un llibre específic dels nostres socis? Em pots puntualitzar el tema de la protecció de dades? Perquè ben bé no he entès... Sí, nosaltres, quan entra un soci, ell fa una sol·licitud que vol entrar a la nostra entitat i al mateix temps ens dona autorització que puguem fer servir les nostres dades perquè a vegades la Guàrdia Civil, els Mossos d'Esquadra, ens demanen, per exemple, qui hi ha en aquell moment en un avió en concret. D'acord? I llavors tenim que tindre aquestes dades a mà per poder-los dir qui és en aquell moment el pilot. D'acord? Llavors això ho tenim el que seria amb un sistema informàtic on nosaltres sol·licitem en aquell moment qui està volant i li donem les dades. La meva pregunta ara és, això és pel moment de vol o que alguns es sol·liciten les dades. Però he entès que nosaltres hem de tindre un llibre on han d'estar tots els socis. Aquest llibre com és? Bé, la resposta és molt senzilla i no hi ha una forma específica que ha de tenir aquest llibre de socis. Per tant, aquell fitxer que pugueu tenir on es recullen totes les sol·licituds dels socis amb les dades i demés, ja fa aquesta funció de llibre de socis. A més, és important recordar que la normativa en quant a la diligència que fa o ha de fer, en aquest cas el registre d'entitats esportives, només està parlant del llibre d'actes i el llibre de comptabilitat, i els llibres de comptabilitat, o si no està obligat a portar un llibre de comptabilitat, el de caixa, però no el de socis. Per tant, òbviament, el llibre de socis és una forma de dir que s'ha de portar o s'ha de dur un control de qui són tots els socis de l'entitat, de les dades i de més. Tenim aquest fitxer. Perfecte. Sobretot anar amb molta cura en tema de protecció de dades. Òbviament, si tinguéssiu algun dubte en relació amb això, aquest és un dels temes que per això estem nosaltres oferint aquest suport. Si teniu algun dubte en relació amb això, no dubteu en contactar o a l'Alfred
o a mi directament, perquè això és una de les coses en les que, òbviament, l'assessoria jurídica de la federació us ha d'assessorar. I és molt important que en aquest sentit ho porteu tot bé i evidentment, aquest és un tema que donaria per una altra xerrada d'aquesta d'una hora de la protecció de dades. Però, vaja, que estic a la vostra disposició en aquest tema. Cap problema. Perfecte. Després, l'altra cosa que em queda una miqueta en dubte és nosaltres tenim la comptabilitat feta, tancada, però tenim entès que si som menys de 100 socis, que no tenim que presentar aquests llibres enlloc. Antigament se sellaven, diguéssim, no sé, la Federació, algun lloc de la Generalitat de Catalunya. No tinc massa clar on. El que demano jo, si som menys de 60 socis, de 100 socis, i, diguéssim, estem sota la facturació mínima que requereix, no sé si són 60.000 euros o no sé quants són, llavors aquests llibres els hem de sellar o no? Els hem de portar a algun lloc, a alguna administració, a algun lloc per sellar-los? Pregunto. Si no arribeu a aquests límits, de fet, no ho heu de fer. Crec que seria molt important perquè, lògicament, també el tema de la fiscalitat, aquí ja estaríem entrant, potser ja també el tema de la fiscalitat de les entitats esportives, també seria molt interessant penjar nosaltres des de la web aquestes guies que existeixen, però en el cas que no s'arribin a aquests límits, no és obligatori segellar aquests llibres de comptabilitat. De fet, en certa manera, ja feia referència a això a la meva presentació, en el sentit que hi ha moltes entitats que no tenen que presentar l'impost de societats, perquè no arriben a aquests mínims. I és independent del nombre de socis. En aquest cas, és que no han de portar llibres de comptabilitat. Doncs moltes gràcies perquè ha sigut molt aclaridor i gràcies, Enric. Us felicito de veritat. Gràcies. Tenim el Manuel, que havia aixecat la mà. Manuel, endavant. T'has de desactivar el micro. Un moment. Sí, ara. Ja se'm sent? Ara se sent, sí. Igualment dic, Toni, molt aclaridor tota aquesta presentació i la teva xerrada. I tenia jo els dubtes, sobretot, de les assemblees, no? Havies dit que a través de correu o a través de mitjans electrònics. Nosaltres vam fer una mena de consulta a tots els nostres socis a través del correu electrònic sobre l'aprovació de l'acte de l'any anterior. Això que era una pràctica que no recomanaves, però que nosaltres la practiquem, no? Que a la següent assemblea doncs nosaltres acompanyem el redactat perquè l'aprovi. Evidentment, la gent que no ha estat allà doncs no aprova ni s'abstén, simplement i ja està, no? Hem presentat els comptes anuals i hem presentat el pressupost de l'any vinent, d'aquest any 2021. No hem gosat a fer res més, a plantejar res més. Jo no sé si hem de fer algun tràmit, no? No sé si deies que en els estatuts, no sé si s'havia de modificar el fet de fer les assemblees amb aquests mitjans, o simplement ara, tal com estem, convoquem, posem una ordre del dia, no sé, que es parli, que cadascú digui la seva i al final, si s'ha de fer alguna votació, es fa. No sé, el que intento és com podem fer una assemblea a través de correu electrònic, perquè tal com estem nosaltres ara en videoconferència, això no és pas possible, és molt complicat. Això era la meva pregunta. Sí, no, t'haig de donar, vaja, més que una pregunta, gairebé és com donar la meva, o més que una resposta, seria donar una mica la meva opinió en relació amb aquest tema. És veritat que, degut a la situació de pandèmia,
s'ha permès a les entitats esportives poder celebrar assemblees generals telemàtiques sempre i quan no es tractin determinats punts, com pot ser una modificació estatutària, però sí pel funcionament ordinari d'una entitat esportiva. I això, tot i no tenir aquesta previsió estatutària. De fet, per decret llei es va permetre, es va habilitar a les entitats esportives a fer-ho d'aquesta manera. Imaginem-nos que tot això ja passa i que, lògicament, ens hem de tornar al contingut dels nostres estatuts. El primer que hauríem de fer, si volem tenir opció de poder celebrar assemblees telemàtiques, que la gent voti de forma telemàtica, no per correu, sinó per mitjans electrònics, seria modificar els estatuts. I ara ve on jo dic la meva opinió. És molt difícil, gairebé impossible, amb els mitjans que tenim avui en dia, celebrar assemblees telemàtiques amb garanties. És molt difícil. Hi ha hagut federacions esportives que ho han fet, catalanes, utilitzant plataformes com pot ser Zoom o qualsevol altra aplicació. Sí que és veritat que requereix un cost important en el sentit que hi ha una part que s'ha de tractar molt bé, que és la de la identificació del soci. Clar, al final hem d'assegurar-nos que la persona que està a l'assemblea és soci o sòcia de l'entitat i que no és algú altre. Això és molt difícil. Jo crec que a dia d'avui és molt difícil o bé gairebé impossible d'assegurar-se que això es respecti en el 100% dels casos. També un altre problema quin és? Que tampoc sabem qui hi ha darrere de les pantalles i potser hi ha una persona però al seu costat, jo, per exemple, Manuel, no sé si a la teva dreta tens algú o no. Podria ser que sí, i tu estàs... No. Sí, però en una assemblea potser hi ha algú allà que és l'oposició, algú que no sé què, que no és soci i tal. I clar, com ho controles, això? És impossible, és impossible. Per tant, la meva recomanació, quan tot això passi, crec que hi ha certs temes que no es poden abordar mitjançant assemblees telemàtiques. I una aprovació de comptes, perquè és necessari per l'esdevenir de l'entitat i no queda una altra, s'han d'aprovar sí o sí, però, evidentment, és informació delicada, és sensible. Al final, això, hem d'estar, com a entitat, ens hauríem d'assegurar que ningú més tingui un accés indiscriminat a aquesta informació. I tot això, la veritat, que de forma telemàtica és molt difícil. I ja et dic, és la meva opinió. He sigut molt crític en el tema d'assemblees telemàtiques, l'Edi ho sap, perquè és que no hi ha manera. Actualment no hi ha una manera que garanteixi el compliment d'aquestes garanties que, a més, ens venen exigides per aquest decret llei, que és que ens hem d'assegurar de la identitat dels que venen. I no hi ha a dia d'avui un mecanisme 100% fiable que ens permeti això. És evident. Vostè deia, Toni, que nosaltres tenim, una de les dades que tenim a les nostres fitxes, que també ho tenim amb un fitxer, amb un access, tenim tota la informació, és el correu electrònic, l'adreça de correu electrònic dels nostres socis. I sempre que fem comunicats ho fem a través d'aquest mitjà, per motius obvis, no? És supercòmode. Llavors, a través d'això, d'aquests comptes de correu electrònic, hem fet la consulta. I hem fet la resposta i aquí, si un soci diu i jo com sé que han votat 20 que sí i 10 que no, doncs, l'únic que podríem fer en cas d'una auditoria d'algun soci seria mostrar tots els correus, però és que és l'única manera que se m'ha acudit de poder fer això dels comptes, per no quedar-nos en precari els comptes ni els pressupostos. Era això. En qualsevol cas, el que sí que et recomano, i de fet és molt habitual
fer-ho en el si d'una junta directiva, que es prenen acords per correu electrònic, doncs perquè és obvi, la junta directiva ha de prendre molts acords durant un any. No és com l'assemblea, que es pot convocar un o dos, com a molt, no? Però el que sí que jo recomano sempre quan es prenen acords per correu electrònic és donar-li una certa formalitat. És a dir, que sigui el president qui enviï un correu electrònic als altres membres de la junta directiva dient, escolteu, us proposo el següent ordre del dia, donarem un termini d'una setmana o 10 dies perquè tothom digui la seva en el correu electrònic i expressi el sentit del seu vot. Comença el president a dir el que ell considera i a donar el seu vot en aquest correu electrònic, i aquest correu electrònic va circulant, la gent va responent, i després de tot això el que s'ha de fer és un acte, s'ha de fer un acte i adjuntar tots els correus electrònics. I això és un sistema que en època normal, en una època normal de Covid, i si els estatuts ho permeten, doncs és una bona eina que facilita molt les coses, sobretot, i estic parlant per la junta directiva, que sí que és molt més fàcil estar segurs que qui respon és membre de la junta directiva i no un altre. Per tant, és un consell que us dono i que també pots utilitzar, en aquest cas, per la teva assemblea general, diríem, per correu electrònic. En qualsevol cas, dona-li una certa formalitat. Un acte, adjunta els correus i que quedi constància d'aquest acord. Molt bé, moltes gràcies. Toni, també el que igual s'ha de valorar o s'ha de tenir en compte, vista la teva posició al tema digital, per la complexitat en alguns casos. Però potser hi ha clubs que pel seu volum o per la limitació que tenen en aquest moment i poden realitzar una assemblea telemàtica. La majoria de clubs que potser són petits o tenen membres que es coneixen fa anys, potser hi ha aquesta confiança o es coneixen molt bé per saber que el mecanisme que es fa servir a nivell digital és eficaç en aquest sentit. Llavors, jo trobo que aquí sí que es pot donar una sortida a aquests clubs que estan en aquesta situació, que tothom es coneix, que fa temps que sabeu qui sou els que esteu darrere de la pantalla, i no és com el cas d'una federació en el qual gestiona clubs que aquests clubs canvien de junta constantment, perquè si estem parlant de 80 clubs, cada club té el seu canvi en un moment donat durant l'any. Llavors és diferent a un club, perquè els vostres socis formen part de l'assemblea i els vostres socis els coneixeu del dia a dia. Llavors trobo que és factible que ho pugueu fer a nivell telemàtic. Una mica donar-li vida al tema aquest, perquè hi ha casos en què un club que tingui més de 100 socis potser resulta més complicat, sabent que potser no arribes a conèixer tots ben bé, o potser algú se t'oblida, perquè igual entren, surten, i ja sabeu les peculiaritats de cada club. Però jo donaria aquesta facilitat als clubs que teniu aquesta opció i que sabeu que no fallarà el sistema en contra vostra. Doncs aquí jo crec que ja estaria. Perdona, Francesc o Francisco, havia aixecat la mà fa estona l'Aeroclub Anoia. No sé si és el Mario. Mario? Sí, hola, bona nit, Alfredo. Hola, bona nit. Bona nit a tothom. Buenas noches. Enciendo la càmera o encenc la càmera perquè així ens coneixem, Alfredo, i així no consumeixo. La tinc apagada normalment per no consumir excés de... per no saturar la línia. Escolta, només m'ha quedat un petit dubte. Vam tindre una reunió ara fa uns dies amb l'Enric, el tresorer, que era el que estava parlant abans, i l'Ignasi Costa, de l'Oficina d'Atenció a Clubs. Llavors, nosaltres li vam comentar que a l'hora de presentar, demanar el NIF definitiu, vam demanar una exempció d'impost de societats.
que a tots ens preocupa tant. He sentit, Toni, que parlaves abans de que no tenim obligació, és a dir, no presentem impost de societat, però no has dit pas que no tingueu obligació. Aquesta exempció, l'Ignasi Costa ens va dir que no existia, que no era real, que no podia ser. Llavors, sé que és un tema més fiscal, però no sé si tu coneixes la peculiaritat aquesta o no, perquè al final no ens ha quedat clar si hem de presentar a zero o no hem de presentar impost de societats. Doncs la veritat, no sé si s'ha de presentar a zero o no s'ha de presentar. La veritat és que no ho sé perquè la part més fiscal de les entitats no la conec. És una àrea que no porto. En qualsevol cas, el que sí sé és que els que no assoleixen aquests límits, no sé si és que no han de presentar l'impost de societats o és que estan exemptes i, per tant, han de presentar a zero, però el que sí sé és que si no s'arriba a aquests límits doncs no tenen aquesta obligació sobre el llibre de comptabilitat. Però no et podria donar resposta en aquest tema, ho sento moltíssim. No pateixis, ja aquest tema fiscal ja acabarem d'aclarir-ho. És complicat fins i tot amb Hisenda, saps que costa molt. Sí. No, ho podem mirar, no, Toni? Si vols, ens passes un e-mail amb la consulta. Ho podem consultar, evidentment. Això no hi ha problema, ho hauríem de consultar, sí. Ho podem consultar, sí, cap problema. Sí, passa'm un e-mail i li fem arribar al Toni, i ell, amb el seu bufet, segur que troba la resposta. Sí. Tenim fiscalistes, vull dir que aquest és un tema, ja et dic, tema impositiu, jo em mullo molt poc. Ja ho sap l'Edi, que jo em mullo amb tema impositiu, em mullo molt poc. Dic la meva opinió, però després sempre la sotmeto a la consideració d'un fiscalista. Perfecte, doncs moltes gràcies i bona nit. Jo crec que aquí ja em retiro. Moltes gràcies, Alfred, encantat. Antoni també. Adéu, bona nit a tothom. Moltes gràcies. Vale, Francesc, si vols fer la pregunta, la consulta. Em sembla que havia demanat la paraula abans en Jordi Massanés. Com vulgueu. Bueno, és molt curta la meva pregunta. Pot esperar el núvol. Bueno, gràcies als dos, a la federació i també a la participació del Jordi per la vostra presentació. Soc Francesc de l'RC Torque i la pregunta que us volia fer és: els clubs simplificats han de portar les actes ordinàries i els canvis de membres de la Junta al registre d'entitats esportives o no cal? Els simplificats. Sí. Han de portar-ho. I això es fica en un sobre, carta i se'ls envia? No. Ara, com us deia, han suprimit tots els tràmits presencials i únicament s'accepta via telemàtica, a través del web. Sí, i sí que entranya alguns problemes, en el sentit d'aplicació al PDF que no carrega. Però, en qualsevol cas, això jo crec que sí que, no sé a dir, però jo crec que la Irene, que és una noia que està molt acostumada a aquests tràmits, en el cas que tingueu algun problema específic en aquest sentit, que us faci un cop de mà. És molt important tenir-ho actualitzat. Tots els clubs tenen aquesta obligació i ja no només és una obligació pel club, sinó és que inclús per també evitar possibles responsabilitats innecessàries. Imagina't que ja no ets més el president d'aquest club o ja no estàs a la junta directiva i s'han pres una sèrie d'acords que fins i tot es podrien arribar a considerar il·lícits, no? I un va al registre i encara figura aquesta persona inscrita com a president. Òbviament es podria demostrar a posteriori, però això ja diguem que ja t'emportes una mica a l'ensurt. I després també per un tema de la federació. La federació, cada 4 anys, tots sabeu que se celebren eleccions i aleshores es demana el certificat al registre d'entitats
de qui és el legal representant d'aquella entitat, i moltes vegades et trobes la sorpresa que és un president que no s'ha actualitzat des de fa 10 o 15 anys. Clar, tot això al final dificulta molt les coses, fins i tot pel propi club que després vol exercir el seu dret a vot i no pot fer-ho o té moltes dificultats perquè ha d'anar a un notari per acreditar-se que és el legal representant de l'entitat. Per tant, jo sí que us recomano tractar de, com a mínim, aquest tràmit, el de la composició i el dels estatuts, tenir-ho molt present. La composició de la Junta Directiva tampoc és una cosa que cal inscriure cada 2 per 3, però sí que si hi ha hagut canvis importants, doncs, home, sí que, evidentment, s'ha de tractar d'estar al màxim d'actualitzat possible. Sí, sí. Molt bé, gràcies. Res més. Hi ha a la pàgina web del Consell Català de l'Esport, hi ha una part on estan els registres. Si cal, ja et passo el link, però hi ha un apartat on de manera telemàtica, que és el que comentava el Toni, que ara es fa tot de manera telemàtica, en principi allí hi ha tota la informació, tots els links on podeu fer els tràmits de club, o sigui, el que és actualització de junta, estatuts, tot això. Llavors, si vols, ja et passo també el link, que el tenim, perquè ara a la pàgina web intentarem posar una pàgina, crearem una pàgina concreta per resoldre tots aquests dubtes i que estiguin els links de redirecció al lloc on podeu presentar la documentació, perquè ara és així, i potser ha arribat per quedar-se, això del tema telemàtic. Però, en tot cas, us ho passo, i també a la pàgina web ho tindrem. Per aclamació unànime, la proposta de Laura Borràs com a presidenta del Parlament. O sigui, la Laura Borràs serà la presidenta. Ah, sí? S'ha colat. L'Andreu estava parlant i s'ha colat. El Club Aerobio de Mescars, que aixecava la mà, és el Tuqui. Tuqui, estàs por ahí? Hola, hola. Em sentiu? Sí, bones. Tuqui? Sí, soc el Tuqui. Sí, soc el Ernest alias Tuqui, és un sobrenom, però soc el secretari del club dels Cars. Moltes gràcies per aquesta xerrada. La veritat és que quasi se'm passa, diu, que entrem aquí, i l'he trobat just en un punt que és molt interessant. Una pregunta només. A veure, nosaltres estem en un procés d'obrir-nos una mica als ajuntaments del nostre voltant, i entre una de les accions que teníem, per exemple, és fer com petits acords, ara que està de moda el tema dels drons per policia, tenir petits acords amb policies locals i bombers o serveis d'emergències, perquè si volien es podien entrenar, això és un projecte, si volen que es puguin entrenar al nostre camp. Posats a tenir gent al camp, qui preferim que, si no, tenir policia menys per la nit, i igual si venen a entrenar-se, amb la qual cosa així, mira, no ens rebenten la caseta, ni ens la roben, ni res. I llavors, amb aquest tipus d'acords, que serien acord de club, clar, és algo oficial, però, i a més, jo què sé, igual pot haver-hi pel mig, pot ser que hi hagi alguna empresa que faci formació o alguna història. És a dir, és una cosa que és com professional, però ja no és esportiva, però es fa servir la instal·lació del club com a zona de vol. Quins tràmits creieu que aquí s'haurien de fer? No sé. No hi hauria cap problema. És a dir, en qualsevol entitat esportiva hem de diferenciar el que és l'activitat o l'objecte associatiu principal, que seria la pràctica o el foment d'una modalitat o de diverses modalitats esportives, però després totes les entitats poden exercir activitats pròpies. Et poso un exemple molt clar perquè ho vegis, amb el tema dels jocs electrònics, dels videojocs. Hi ha federacions esportives que estan organitzant competicions de videojocs. No hi ha cap problema, de fet, les federacions ho fan, d'arribar a acords mitjançant convenis de col·laboració amb entitats, ja siguin privades, de naturalesa privada o de naturalesa pública, arribar a acords que regulin una relació d'una activitat pròpia de l'entitat. Després s'haurà de veure la naturalesa d'aquest conveni, si és un contracte de naturalesa privada i es regeix pel Codi Civil, o bé aquest conveni és un conveni de naturalesa pública i se sotmet a la normativa de
la llei reguladora dels contractes del sector públic. Però, en qualsevol cas, no hi ha cap mena de problema en què el club faci activitats econòmiques diferents a les de la modalitat esportiva. Com una associació de règim general, una associació privada, no hi ha cap mena de problema que el club ho pugui fer. Òbviament, sense deixar de banda la seva finalitat principal, que és l'esportiva, però paral·lelament, com una activitat accessòria, pot fer les activitats que consideri oportú. Això sí, tenir-ho ben regulat a través d'un conveni. És un conveni, ja està. Un conveni de col·laboració. No deixa de ser un contracte. És un contracte entre les dues parts on s'ha d'establir les relacions jurídiques entre les dues parts. Perfecte, vale, només un dubte així. Disculpeu que no tingui càmera, en aquest PC no en tinc, però bueno, si no... Cap problema. Molt bé, moltes gràcies. Cap problema. Moltes gràcies. Perfecte. Jordi Massanés, no? Jordi, què dius? Vinga, primer bona nit a tothom i agraïu-vos molt la sessió aquesta, que penso que és molt interessant per tots, com que ha quedat ben aclarit per tots. Però jo tenia 3 qüestions i una poder és tornar a ficar el dit a la llaga del tema de l'impost de societats, que quan ha passat la presentació ja he pres nota que, pel que entenc jo, quedava molt clar aquí que deien que no s'ha de fer l'impost de societat si es donen 3 condicions. Jo entenc que això és com la renta, si no arribes a l'ingrés no sé què, no cal que la facis, allò que deien, si s'ha de fer 0 o no, això jo no soc evidentment qui ho ha de dir, però imagino que és això. La primera condició és no arribar a no sé quin ingrés, aquí arribem tots. El segon cas ja era quan ja els ingressos no exempts arriben a no sé quin import, 2.000 euros. I aquí sí que ja ens perdem. Jo penso que sí que seria interessant, que claríssim per tots quins són aquestes 3 condicions que hem de complir. La primera, ja dic, no se'ns escapa ningú perquè ingressos inferiors a 75.000 euros, perfecte. Però això, ingressos no exempts, ja no sabem què són els exempts, els no exempts i què implica. I això penso que seria bo que si poguéssim aclarir-ho. No sé què us sembla a vosaltres. Això per una banda. Jo tinc 2 preguntes més. Aquí la deixo perquè ja m'has dit abans que no això, però penso que seria bo aclarir-ho a posteriori. Després un altre tema que no hem parlat, que no s'ha comentat aquí, que penso que en el nostre cas ens afecta, que no sé si és que no implica cap diferència, és el tema de les juntes gestores. O sigui, quan hi ha una junta que plega per les circumstàncies que siguin, no els presenta ningú i agafa el control una junta gestora. Jo no sé si és que no s'ha comentat perquè no implica cap diferència o hi ha alguna cosa que hauríem de tenir en compte d'això, amb això. I l'altre que acabo, que també és tornar a posar el dit a la nafra, és el tema de la protecció de dades, que és una cosa que com que ha anat i ha vingut tantes vegades i el primer que va sortir va dir una cosa, després surt un altre que ho modifica i ens anem perdent, també penso que seria bo, des de la federació o des de vosaltres, que ens tinguéssiu actualitzats, de dir unes recomanacions fàcils i clares, de dir, oita, en el full de soci, quan un tio et firma que es vol ser soci, posa-hi això al peu. I una cosa clara, que els que som tontets ho sapiguem fer, saps? I que ens tinguem al dia. Saps, goita, tu? Això m'ho va dir la federació ara i això és el que està al dia. I si demà passat canvia, que la federació així com ens informa de si ens podem desplaçar o no, doncs que ens informi, oita, en el contracte de no sé què poseu això, en la domiciliació SEPA poseu això, amb això, amb els contractes dels cursets poseu això, que vol dir que cedim les dades a no sé qui. Bueno, això penso que seria una feina que ens aniria bé tots, que fos fàcil perquè ho entenguem els que no som ni juristes ni coses d'aquestes, i en canvi seria pràctic per tots. I amb això acabo. Moltes gràcies. Molt bé, Jordi. En relació amb el tema fiscal, reitero, no soc especialista en dret fiscal, és una matèria que òbviament no domino, però bé, jo crec que és útil per tothom, ja que és un dubte generalitzat, aclarir-ho, vull dir que això a posteriori es pot resoldre aquest dubte i ja està, i que s'informi per part des de la federació, que es publiqui algun tipus de document informatiu. És una informació que no m'atreviria a donar, com insisteixo, sense el vistiplau d'una persona que es dediqui única i exclusivament no a l'esport, no al dret esportiu, sinó al dret fiscal.
En segon lloc, el tema de la junta gestora o de la comissió gestora, que és tal com es denomina a la llei de l'esport i al decret d'entitats esportives, és veritat, no hem comentat res sobre aquest tipus d'entitat en el sentit que, primer perquè tractava de fer un resum de tot el règim jurídic d'unes entitats esportives. Òbviament, he obviat moltes coses, per exemple, les majories, adopcions d'acords i demés, això ho he obviat. I un aspecte també que s'ha quedat potser sense parlar-ne és el de la comissió gestora. Bàsicament, la comissió gestora, i com molt bé sabeu, és un òrgan de gestió transitòria de la federació i al moment de la seva constitució pot esdevenir per diferents causes. La primera i la més freqüent és un procés electoral en el què els actuals membres de la Junta Directiva dimiteixen abans del període d'inici de la presentació de candidatures i, per tant, aquesta Junta Directiva queda per sota del mínim i s'ha de constituir una comissió gestora que fins al final del procés electoral s'encarregui de l'administració de l'entitat esportiva, del club esportiu. En aquest cas, les facultats són molt limitades, les de la comissió gestora. És l'administració ordinària, diríem, de l'entitat esportiva. No pot adoptar altres tipus d'acords. Aquí sempre hi ha la discussió de què és o què s'entén per administració ordinària. Lògicament, aquí hauríem d'anar al cas per cas per determinar què és això, però també pot esdevenir per altres circumstàncies. La comissió gestora també pot esdevenir com a resultat d'un vot de censura, en el qual surt finalment aprovat i igualment s'han de convocar noves eleccions i en aquest cas sí o sí hi ha una comissió gestora. També quan aquesta junta directiva queda per sota del mínim que hem dit, en el cas dels clubs esportius pel mínim de 3 o bé pel mínim que estigui establert estatutàriament, que podria ser superior a aquest mínim. En aquests casos també s'establiria es constituiria aquesta figura de comissió gestora. Insisteixo, és un òrgan transitori, no té més particularitats que la de la gestió ordinària de la federació i guarda un símil molt important. És, de fet, la junta directiva transitòria del club esportiu fins que la junta directiva sigui, en aquest cas, proclamada com a guanyadora. I en relació amb el tema de la protecció de dades, doncs estic totalment d'acord amb tu. A més, la normativa és molt volàtil. De fet, per això deia que jo crec que pot ser un bon tema per una futura xerrada, en el sentit que he fet moltíssimes xerrades específicament de protecció de dades i destinades a entitats esportives, federacions esportives, també fins i tot en àmbit sanitari, que fins i tot és més sensible per metges que es dediquen als metges esportius. I estic totalment d'acord amb tu que unes pautes mínimes sí que s'haurien de tenir, perquè han canviat coses. És a dir, des de l'entrada en vigor del reglament de la Unió Europea, que a diferència del que és una directiva, que requereix un acte de transposició al dret nacional, al reglament de la Unió Europea, és una normativa que és directament aplicable per tots els estats membres i ja fa uns anyets que estem sotmesos a aquest reglament. Han canviat coses, no? I potser la més important i que moltes entitats no s'han adaptat i que realment estan en incompliment amb aquest reglament és el fet de la forma en obtenir aquest consentiment. I només vull marcar això per no extendre'm massa, però sí que és important que siguem conscients que a l'hora de nosaltres recaptar el consentiment d'una persona per fer el tractament de les dades de caràcter personal, aquest consentiment ha de ser un acte positiu per part de la persona que atorga aquest consentiment. Ja no val, com abans estava especificat, que si vostè no diu res, això s'entén com que vostè dona les dades. No, ara l'obligació és marcar la casella. Has de marcar la casella. Es requereix aquest element de positivitat, cosa que abans no era necessària amb l'anterior llei orgànica i que això ha canviat i
hi ha altres coses, òbviament, com el tema dels anteriors fitxers de protecció de dades que ja no existeixen, però vaja, això també crec que seria un tema molt important, és molt extens, però només volia donar aquest petit apunt en el sentit que soc conscient que hi ha encara moltes entitats que no demanen aquest acte positiu de cara a la persona que està atorgant el consentiment. Sí, faig un incís, Toni. Suposo que, Jordi, amb el tema o qualsevol altra entitat o club, la qüestió és que quan un associat o vostre sabeu que aquestes dades potser les cediu a la federació o d'alguna manera per fer algun tràmit amb aquestes dades, potser és important que quan ompliu la primera fitxa, aquesta primera fitxa de cessió de dades o que demaneu les dades, que hi hagi una casella o una coletilla en la qual informeu que aquestes dades seran tractades per aquí, per allà, o perquè seran cedides a un tercer. Llavors, simplement és ficar aquesta coletilla en aquell contracte o en aquella fitxa. Sí, però precisament això estic segur que ho fem tots, perquè això fa molts anys que parlem de la protecció de dades. Però potser encara tenim aquella coletilla de fot 3 anys que avui dia està obsoleta. Jo em refereixo a això, que seria bo que quan canvia alguna cosa, des de la federació es fes una recomanació general, digui, oita, com que ha canviat no sé què de la protecció de dades, us recomanem que en la fitxa, en la sol·licitud del soci, hi poseu això. Una cosa fàcil, però que puguem fàcil d'entendre i fàcil de comprendre, perquè tots en fem de protecció de dades. Ara el que ja ens hem perdut, els que no hi entenem, és si estem al dia o no. Per això que deies, perquè això canvia tant, perquè està canviant cada 2 per 3 canvia. Abans havies de tenir un registre, no sé què, un responsable, ara ja no sabem on som. Saps què vull dir? Perquè està canviant. Per això, unes recomanacions fàcils amb les nostres documentacions i a les nostres pàgines web que es digues, oita, la pàgina web ara en vez de posar-hi no sé què, poseu-hi no sé quantos i ja està. O el full que recolliu el consentiment, que posi això o que no posi això que deies tu de l'acció positiva. Una mica em referia a això, perquè tots en fem... Quan es parla de protecció de dades, sí, jo ja ho tinc, però resulta que ho tens super desactualitzat, entenc jo, no sé què us sembla en els altres. Jo prenc nota, Jordi, i farem això, parlarem amb el gestor que tenim de protecció de dades, si no ve amb el Toni, que també porta protecció de dades, i mirarem de buscar aquesta comunicació amb els clubs i informar-vos de quins són els mínims o què és el que ha de contemplar. Així que estem actualitzats, exacte, amb això. Sí, ho fem. Ja parlarem amb el Toni, també parlarem amb el Xavi, que ens porta el tema de protecció de dades de la federació, i entre tots dos segur que arribem a informar-vos d'alguna manera perquè tothom compleixi la norma sobre protecció de dades. Gràcies, Fred. Alguna qüestió més? Donem ja per tancat o... Doncs, si no hi ha res més... Sí? Amat? Bones, Amat. No, una coseta. Hola. Sí, endavant, Amat. Em sentiu? No, Amat o... Perdó. Que sapigueu, nosaltres fem les juntes mensuals, que ens reunim la junta cada mes, les fem per videoconferència, però l'assemblea anual la fem presencial. Enguany encara no l'hem fet, l'hem anat retardant pel tema del Covid i tenim previst, després de Setmana Santa, suposadament estarem en condicions de poder-la fer a l'aire lliure i al mateix camp. Aquesta no era la pregunta. La pregunta realment és si en aquest llibre d'actes que s'ha de presentar hi ha d'haver totes les actes mensuals més l'acte de l'assemblea. O només és l'assemblea el que s'ha de presentar, perquè si s'està parlant de fer un llibre, no farem un llibre amb 4 folis cada any, dic jo, o només és penjar-ho en el registre, com a un any tancat. Aquesta és la meva consulta. Correcte. El llibre d'actes és també de les actes de la Junta Directiva, no només de l'Assemblea General. D'acord. I el fet de presentar-ho anualment, abans de 4 mesos, d'haver acabat el curs o d'haver acabat, diguéssim, l'any que cada un té el seu any fiscal,
el fet d'haver-ho de presentar és penjar-ho allí a la Generalitat i ja està, o sigui, en algun lloc que hi deu haver en el circuit. Perquè nosaltres, inicialment, se va fer un llibre, estic parlant de fa uns quants anys, que vam anar a la Secretaria General d'Esports, a la delegació territorial, i allí ens van segellar un llibre tots els fulls. Fins a una data es va fer a mà i es van anar tots els actes, tant unes com les altres, i signant-les de les assemblees, signant-les de les actes de la Junta, i després va entrar un altre secretari, aquest secretari és un senyor que és informàtic i ho fa tot informàticament, és a dir, que el llibre es va acabar un dia i ell tot l'altre ho té en fulls, o sigui, dintre l'ordinador, és a dir, i no s'ha presentat mai més. Vull dir, aleshores se feia el llibre i com que mentre tenies fulls, fins que no necessitessis un altre full no calia que anessis a presentar-ho. O sigui, fins que no necessitessis un altre llibre. En aquest cas, doncs, bé, que farem aquesta pauta que jo desconeixia de presentar-ho abans de 4 mesos, o sigui, sí, exacte, abans de 4 mesos, després d'haver fet l'assemblea de cada any. Ja ho farem així. I ha servit de molt, us dono les gràcies i crec que trobades d'aquest tipus són molt d'agrair, almenys per mi són molt bones. Després, això ho penjaràs, Alfred? Ho penjareu, aquesta trobada? Sí. He començat a gravar justament que ja havíem fet la presentació, però sí, ho penjarem a la web. De la Junta que no han pogut connectar-se, precisament el secretari, el tresorer, potser són els més interessats que no pas el local, que és interessant que el puguin veure. Sí, perquè sempre es diuen coses molt interessants en aquest tipus de sessions o xarles i sempre queden allà perquè les pugueu consultar un altre cop vosaltres o qualsevol membre de la vostra Junta, no? Bueno, doncs aquí també Ernest, el Tuqui, que torna a fer una pregunta. Sí, Ernest. Molt breu. Abans que heu mencionat el tema de la protecció de dades, de la nova llei de protecció de dades, clar, és veritat que s'ha de dir si tens dades d'algú i aquest algú ja no... O sigui, jo estic plantejant el cas que hi ha una baixa, un soci que es dona de baixa. Llavors, clar, si nosaltres mantenim a la llista socis que es donen de baixa perquè a vegades tornen un temps després, el típic que es donen de baixa temporalment i tornen un temps després i ja tenim les dades. Però clar, això vol dir que amb la normativa aquesta a la mà tindríem que preguntar-los insistentment i ells ens haurien de contestar que sí, que volen mantenir les dades o no. És així això? Bueno, en tot cas, Toni, corregeix si no m'equivoco, però en tot cas la pròpia norma ja diu que el tema d'accés, rectificació o cancel·lació del propi interessat és el que podria, diguéssim, informar o dir-te que anul·lis aquestes dades de la teva base de dades. Vale. Bueno, no, Toni? Sí. No? Correcte, sí. L'únic, aviam, que sí que és veritat que el tractament que s'ha de fer de les dades de caràcter personal és estrictament i exclusivament pel fi, per la finalitat per la qual van ser recaptades. En aquest sentit, el que sí que és molt important de cara al futur és que quan es demani aquest consentiment, jo crec que està justificat que aquestes dades es mantinguin, però en qualsevol cas s'hauria d'informar i de justificar que el motiu pel qual es conservaran aquestes dades, tot i que aquest associat ja no ho sigui perquè s'ha donat de baixa, és, escolta, per un temps prudencial, per si aquest associat torna, per facilitar tot aquest tràmit. Si ell atorga aquest consentiment de forma, com deia abans, de forma positiva, doncs aquí no hi hauria cap problema. I en qualsevol cas, és el que diu l'Edi, al final, si aquesta persona es dona de baixa i no vol que conservi les seves dades, ell sempre podrà oposar-se i suprimir les dades, en aquest cas dels vostres fitxers, i us ho demanaria, evidentment. Però el meu consell és, sobretot, de cara al futur, si hi ha de la vida associativa, també especificar-ho. No, era cap tractament més enllà, però simplement per dir que tenim dades aquí de gent que ja està donada de baixa fa anys, però tenim casos de socis que han tornat després de 10 anys. Vull dir que, no sé, la vida dona moltes voltes. Vull dir que... Vale, moltes gràcies. És veritat que molts clubs
en un moment donat tens un associat i l'any següent no, i a l'encabat el següent any torna, no? I va bé tenir aquestes dades perquè així encabat no les tornes a demanar, no? Que a vegades hi ha socis que van i venen, no? Llavors, en aquest sentit, jo trobo que els hi passa a tothom per igual, no? Que disposen d'aquestes dades i mentre no et diguin algú que no vulgui tenir aquestes dades, que les tingueu, directament que us demani que les elimineu, no? Aquestes dades de la base de dades del club. El que sempre podem fer, la línia de lo que comentava el Jordi, de donar informació de com està la llei actualment sobre protecció de dades, és que quan es crea una fitxa d'un associat nou, en aquesta fitxa que hi hagi les coletilles corresponents per informar aquest associat del dret que té en relació a la normativa, d'accés, de rectificació, de cancel·lació. Bueno, doncs jo diria que ja està, no? Estem al final de la xarra, ja ens hem allargat bastant. La idea era fer-ho en una hora, perquè a vegades quan passes d'una hora... Quan una sessió d'aquestes passa d'una hora és que has de fer una altra. Llavors, la idea era fer una petita entrada i consultes, però quan són temes interessants o temes que realment hi ha dubtes, s'allarga. Així que, si trobeu interessant que fem una altra, més concreta, en tema de protecció de dades, també la podem preparar i segur que anirà molt bé. Jo m'agradaria que així fos, perquè ha sigut molt interessant i traiem molts dubtes, que el que deia aquell senyor de que sí, ho tenim posat a la protecció de dades, però potser la coletilla que tenim ja no és adient per l'actualitat. I jo abogaria que féssiu alguna cosa. Us ho agrairia, vamos. Molt bé. Doncs ho prepararem, ho prepararem i a veure si en unes setmanes ho podem fer. O si més no, per no saturar a xarles, que fem sovint últimament, farem una de cara a final de mes o a principi d'abril. Doncs moltes gràcies. Doncs bona nit a tothom i agraïts. I qualsevol qüestió, sempre aquí estarem per respondre i per donar-vos una mica de recolzament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ha estat molt bé. Bona nit. Moltes gràcies a tothom. Una abraçada, gràcies. I a veure si aviat ens podem saludar físicament amb tots aquesta gent. Ja toca, sí. Sí, clar que sí. Vinga, una abraçada. Una abraçada. Adéu. Adéu. Adéu.